Hola, aquest és el vídeo corresponent a l'activitat 3 del Photoshop i es tracta d'utilitzar l'eina transformar. Transformar, com diu aquí l'arxiu que teniu penjat al Moodle, pot fer tota aquesta sèrie de coses d'aquí. Algunes d'elles són molt semblants, però bàsicament ja veureu com us acostumareu a fer servir una o dues com a màxim, perquè realment són coses que, com els colors, que ens agrada a uns una manera, als altres una altra, i fer-ho diferent. Però bàsicament el que serveix és per girar, transformar una cosa que està torta, posar-la recta, que és l'objectiu d'aquesta pràctica. Bé, som-hi doncs. Aquí teniu una imatge de Pisa, amb la seva catedral, el baptisteri, i aquí teniu la famosa torre inclinada de Pisa. Bé, què fem? Primer, assegureu-vos que estigui la capa on voleu sense el candau. Recordeu que a vegades hi ha funcions que, si el candau, com el seu nom indica, estan protegides. Bé, dit això, què fa transformar? Bé, jo agafo la imatge, vaig a Edició, estic aquí dalt, vaig a Edició i vaig a Transformar. D'acord? Si us surt gris, és a dir, si us surt com això d'aquí baix, si Transformar no surt en negre, és que no teniu tret el candau d'aquí. No aquest, sinó el de la capa. Cliqueu aquí, estic aquí, cliqueu aquí a la dreta, dues vegades, i dieu acceptar i es desactivarà el candau. Bé, tornem-hi. Doncs, si ja teniu Transformar activat, per exemple, podem començar per escala. Què fa escala? Redueix la imatge o l'augmenta. Per exemple, jo me'n vaig a la cantonada i puc reduir. Però fixeu-vos, ara ha agafat la proporció perquè ho he fet bé, però si jo tiro amunt, veieu com ja no està proporcionada la imatge? Moltes vegades quan entregueu treballs amb imatges cometeu l'error de no fer-les proporcionals. Amb el Word és fàcil, no hi ha res més a fer perquè amb el cantó sempre és proporcional, mai varia. En canvi aquí veieu com puc jugar. Això pot estar bé o no. Normalment no està bé perquè les proporcions no són les correctes, d'acord? Bé, què faig? Si ara jo vull tirar enrere, o vinc aquí a història, o el millor és amb la tecla escapar, és a dir, la que teniu a dalt de tot a l'esquerra. I torna on estava. Bé, com fer transformar escala sense variar la proporció? Apreteu la tecla Shift, és a dir, la que poses, la que hi ha la fletxeta de les majúscules. No en bloc en majúscules, sinó la que té la fletxeta, és a dir, la que no es queda enganxada en majúscules. L'apreteu i l'aguanteu. I mentre l'aguanteu, cliqueu aquí i moveu el cursor. Mireu, jo ara tiro amunt, però veieu com no el puc tirar amunt? Si tiro amunt és proporcional, d'acord? Correcte? Per tant, si jo vull que la imatge quedi proporcional a la mida exacta, he d'apretar i deixar, o sigui, continuar apretant la tecla Shift o la de fletxeta amunt. No la de bloc en majúscules, d'acord? Camarada, apreto Enter, perquè si no ho faig em sortirà el missatge que no puc fer-ho. Apreto Enter, desapareix i jo ja tinc aquí. I evidentment, com sempre, vinc aquí dalt i puc moure la imatge mentre estigui a la capa corresponent. Correcte? Això pel que fa a reduir o augmentar la imatge proporcionalment. Bé, tornem enrere. Tenim la imatge aquesta. Anem a fer més coses. Transformar, rotar. Rotar vol dir girar. Jo agafo aquí, veieu com aquí dalt canvia el cursor, estic aquí dalt a la dreta, com canvia. Llavors jo apreto sense deixar, puc anar girant, i, no sé, fer una postaleta així com, jo què sé, un invent, apreto Enter sempre per aplicar els canvis, d'acord? I ja tinc aquí, mira, una mena de postal, que li puc posar aquí un fons diferent o el que vulgueu. D'acord? Simplement gira la imatge. Tornem enrere, tornem a Edició, Transformar, Sesgar. Sesgar i Perspectiva, que és la següent, són molt semblants. Veieu? Tu pots anar jugant aquí una mica a intentar doblegar, posar-la recta. Intentem posar-la recta, més o menys, no està malament. Tot i que, si us fixeu, si jo tiro cap a la dreta, aquí, aquesta part d'aquí,
del baptisteri, d'acord? Veieu com, apartem això, veureu com també es tira una mica cap a la dreta, la veieu? I avall, tota la foto es mou, per tant, heu de moure més o menys aquí, i llavors ajudar aquí a compensar una mica, d'acord? I enter. I llavors doncs teniu més o menys doncs la torre no inclinada de Pisa, tot i que evidentment veieu la inclinació perquè hi ha coses que són bastant difícils de tocar. Podríem pujar, però ja ho farem amb una altra, transformar, ja veure. Bé, l'altra que us deia que és molt semblant, per no dir igual, encara no em costa de trobar la diferència, veieu, el mateix, bàsicament. Ara, en comptes de dalt, fem aquí, no, farem així. Correu el perill d'aixetar una mica, vale? Per cert, si ho deixeu així, clar, us quedarà blanc. Heu de vigilar, no carregar-vos. És preferible superar-ho, perquè això sempre no es veu, per tant no hi ha problema, val? I més o menys, i ara enter. I llavors la imatge, però bueno, més o menys també del mateix estil. L'activitat 3A i 3B es tracta de adreçar unes columnes i un castell que també la foto ha distorsionat, perquè normalment amb imatges grans que ocupen molt d'espai i tens poc espai per fer la foto, s'utilitza el que es diu un objectiu d'ull de peix, o gran angular. T'abarca molt, però en canvi els edificis o les parts de dalt s'ajunten. Si veieu mai una foto d'un gratacels feta des de baix, veureu com a la part de dalt és com si es torcessin, com si fossin torres de Pisa, de forma, perquè és molt esfèric l'objectiu de la càmera. Bé, tornem enrere, on ho havíem deixat, fixeu-vos la comparativa, veieu? Si us fixeu també al baptisteri, això d'aquí també heu de tenir en compte aquestes coses. Heu de vigilar, abans de donar enter a la transformació, heu d'estar convençuts. Si no, doncs torneu enrere i la rectifiqueu. Bé, tirem enrere, més coses. Transformar, perspectiva. Aquesta és interessant perquè és proporcional, no sé si massa útil, però si jo estiro cap a l'esquerra, aquest s'estira cap a la dreta. Ja m'estalvia una mica de feina en aquest cas, veieu? Jo tiro cap a la dreta, però cap a l'esquerra, i a la dreta la torre també s'adreça, ho veieu? Per tant, també pot ser útil. Vigileu, veieu com se queda també el baptisteri aquí a l'esquerra una mica aixatadot, una mica aixafat, d'acord? Veieu? Com? Però jo tiro cap aquí i l'altre tira cap a la dreta. Enter, i ja tinc, doncs, l'opció. Això ja, com vosaltres vulgueu, l'opció que més us agradi. A mi particularment la que més m'agrada és l'última, deformar. El que passa que és complex d'utilitzar i s'ha d'anar en compte perquè arregles una banda i se'n va d'una altra. Què fa? Veieu que està dividida la imatge en sectors, no? Llavors, aquests puntets són els que vosaltres podeu jugar. Cada puntet podeu jugar. Per exemple, jo agafo aquest puntet i veieu com se gira, però vigileu el que us he dit, del fons. Tiro cap a la dreta, després tiro aquest cap aquí. És més complex, més laboriós, però els resultats són bastant més acceptables. Aquest és el problema que dèiem abans, d'inclinar, i podíem intentar... Costa una mica, veieu? Perquè és que la foto ja és... La perspectiva ja ens enganya, no? Llavors el que pot passar és que em mengi una mica de torre de Pisa per dalt, però és per compensar una miqueta, passa que és difícil, d'acord? I per compensar que el baptisteri quedi una mica inclinat, doncs el mateix que hem fet abans, no? Una miqueta per aquí, una miqueta per aquí, una miqueta per aquí, veieu? Fins que trobeu el punt que més us agradi, d'acord? En aquest cas és una mica complicat, per no dir impossible, fer o evitar aquesta inclinació de les plantes de pis, veieu? És molt difícil perquè arregles una cosa i es desarregla una altra. A veure si ara baixo per aquí. Però clar, la inclinació hauria de trobar, intentar mirar de trobar aquesta inclinació al pis de dalt, però clar, evidentment, cosa que toco, cosa que espatllo per l'altra banda. D'acord? Bé, no m'ha quedat gaire fina, potser amb alguna altra, en aquest cas ha quedat millor. Però, com veieu, en el cas de les columnes o en aquell edifici que haureu de fer en el 3B,
Jo utilitzo sempre aquesta última, tot i que aquí ha semblat més fàcil fer-ne una altra, com aquella la de perspectiva, la que t'obria per una banda i per l'altra, però ja veureu que amb les columnes és més fàcil. Atenció a no deixar-vos espais en blancs. Finalment, una cosa que em deixava, si jo, per exemple, doncs vull només un sector, no vull tota la foto, doncs jo agafo, vinc aquí al menú esquerre a seleccionar el rectangle, perquè en aquest cas és el que em va bé, i agafo aquesta secció d'aquí, i mentre està seleccionat, vinc a edició, transformar, i aquí doncs el que vosaltres vulgueu. Doncs no sé, per exemple aquest. Val? És difícil, ja us ho deia. Aquí. Quin és el problema d'aquest? Que me falta blau. Doncs clar, què hauria de fer? Ara selecciono, doncs evidentment passar el tampó de columna per aquí, però ja us podeu imaginar que quadrar-ho això és molt difícil. Què podíem fer per mirar-ho d'arreglar? Doncs fer un rectangle el més just possible, o també amb la del poligonal, i agafar i lligar una miqueta només la part de la torre pròpiament, però clar, ja us podeu imaginar que la torre al no ser com se diu, recta, doncs se me'n va tot una mica a fer punyetes. A veure si amb aquesta intento girar una mica, però sempre em carregaré el cel. A la que mogui l'apartat de l'esquerra, ja veieu, si ara que mogui aquí, veieu, ja se me'n va la cortina del cel. Vale? Llavors, intentar, doncs, compensar. En aquest cas és bastant difícil de fer. Vale? Però recordeu que tenim aquestes opcions. Vale? No m'agrada gens com ha quedat. Per això us deia que és millor, i aquí també faltaria una miqueta, és millor agafar la foto sencera, i n'hi ha que són més fàcils i n'hi ha que són més difícils. La que jo us he posat, tant la 3A com la 3B, no són difícils, no hi ha aquesta inclinació dels pisos de dalt, per tant us serà molt més fàcil. Per això us demano, sisplau, precisió i que les coses, com sempre, quedin bé, no quedin nyaps, que ja n'hi ha prou de nyaps en aquest coll de país. D'acord? Fins la propera.